Balls i jocs han estat els protagonistes aquest cap de setmana pels més petits de casa durant la Festa Major d'hivern d'Aiguafreda. L'espectacle infantil amb la participació de la companyia Pinxo i Punxa ha fet moure's a tothom amb diverses activitats familiars. D'animació familiar, diguem-ne, no? La idea és que amb música i una mica de show, una mica en format, una mica de clown, de pallasso, doncs que tothom participi d'una activitat familiar, no? Amb música, amb ballar, aquest és el tipus d'espectacle que fem. Des dels més menuts fins als més grans han participat en les activitats, perquè no es tracta que només hi participin els infants, sinó que ho comparteixin també amb la família, amb petites activitats que han fet divertir-se els més petits. El Joan Petit, com va, jo també. El bugui-bugui? Sí. Sí. També hem fet un tren. Un tren que tenien que posar com les mans allò que no ens deia ella. Sí. Hem ballat i ballat cançons que han fet i ens hem passat molt bé, la veritat. Amb aquest espectacle han començat un seguit d'activitats que han continuat durant tot el cap de setmana en aquesta Festa Major d'hivern d'Aiguafreda.